Bueno, col·leguetes, ja estem aquí, hem tornat i és que ens han robat el lloc de cop i volta, Berta. Què ha passat? Oh. Ets Ricardo Estrella i jo sóc Laura Rossell. Escolta, fort aplaudiment a l'Arnau Espi. Què passa, Loftis? Sóc el nou presentador del Loftigat, aquí em teniu. A mi m'agrades bastant. Bé, sí? Sí. Em queda bé. Estic molt amunt, eh? Això es pot baixar una mica. Baixa, baixa. Ara, aquesta cadira... Ah, o sigui, clar. Així estic molt bé. Està molt bé des d'aquí. Una llum de cara, no és que si veiéssiu això. Mama, estic a la tele. Hola, mama. Bueno, sí, seguim a la ràdio també. A la ràdio? Un joc. Sí. No sabeu el que ve, eh? No esteu preparades. Esteu agafades a la cadira? Una jo mica. Sí, la que s'ha d'agafar és ella, que perdrà, vamos, personalment. És que ja ho sé, és que quin pal, tio, no m'agrada perdre. Fon, ni a les caniques. Perdó per ser tan bona. Avui no farem un joc normal, avui farem un passaparaula. Sí. I no és la primera vegada que es fa un passaparaula aquest programa. No, i vaig perdre, oi? Clar, sí, és que... Ah. Quin pal, tio. El va fer el nostre gran company, amic Maquinel, Manel Roig. Uau, com li ha reconvertit el nom, Maquinel. Eh? Per tots els màquines, sí. I li va posar el nom de Passaloft. I, per tant, avui farem el passaport... Ai, passaport, sí. El passaloft 2. Esteu preparades o no esteu preparades? Preparadíssima. Passaport. Ara farem el passaport. Si he d'anar-lo a renovar, que són 30 euracos, ara mateix no em va bé. Porteu efectiu. Ai. És que avui estic una mica mal tonet, eh? No m'ho tingueu en compte. Tranquil. Preparades? Sí, comencem, va. Aquí us posarem un rosco. Voleu fer un vídeo de la pistola? Comença la Berta, vale. Comença la Berta, que ja té el rosco posat. Vinga. Berta, preparada, quan falleu li tocarà a l'altre, d'acord? Vale, Berta, va. Amb la lletra A. Comença amb la lletra A. Entrevistat o entrevistada del Loft que va funcionar més i va convertir-se en col·laborador o col·laboradora. Àngela Mármol. Correcte! Molt bé, següent. Berta, comença amb la B. Moviment incontrolable i molt exagerat que fas tu, fa la Berta Roca, amb la boca. Badallar. Molt bé! Correcte! Vols veure el vídeo? Perquè és bastant greu, eh? Però és que mira quina cara, dimoni! Déu meu, Berta! Però el vaig exagerar una mica, no? Espero, crec. Espero quina i desitjo. Quina por m'ha fet això. Aquesta ets tu presentant a l'Opticat, ja eh? Badallant molt fort. Això fa temps, ja. Joder, quin canvi. Això és del principi de la primera temporada, però Berta... Sí. Estàs anant molt bé, eh? M'està fent por, que aquesta no em pensava que la faries bé. Bueno. La tercera, amb la C. Comença amb la C. Col·laborador del Loft que és molt lent fent les seccions. Qui és? Txan-txan. Passa paraula. Passa paraula. Ara li tocarà a la Xènia. Rebotem. Rebot. Col·laborador del Loft que és molt lent fent les seccions. Amb la C. Però és un home. És un home. Us puc donar alguna pista, si no, eh? Però pots rebotejar també un altre cop. Us dono una pista. Vale, una pista. Rebotegem. La pista és... Té nom d'animal. Berta, et tocarà tu. Txan-txan. Us veig amb cara d'incredulitat molt forta, eh? Que no sabem quin és aquest col·laborador. A casa hem fet alguna secció junts? Jo vull passar la D, ho demano. Heu de fer però aquesta. Qui era? Qui era? Us la dic? Sí. Janis Cargol. Home, no. Que comença no. A parlar així el seu nom. Clar. No, però Cargol, no el Cargol... Coses? Home, però aviam, de debò, quina trampa és aquesta? Cognom de... On està la càmera? On està la fulla de reclamacions? Sí, que... Toñi Moreno apareix ja, tio. No es graven. Va, home, no, va. A més que ha sigut el primer nom que se m'ha passat pel cap, però clar. Doncs si no haver-lo dit... Carguis... Gargol, és que... Però no he dit no, ell col·laborador, com se'l coneix? Com un cargol, com el cargol. Vinga. El cargol. Vale, sí. Vinga, va, aquí li tocava, ja m'he perdut, em desconcentreu. No, a mi, perquè realment... A tu, vinga. A tu. Vinga, amb la D, comença per la D, Xènia Casado, preparadíssima. Esdeveniment en el qual podeu compartir micròfon amb un... Desconcert. Molt bé. Però és que no m'ha deixat ni acabar, eh? Molt bé, molt bé. Amb la F, Xènia, conté la F. Excusa que fan servir alguns membres del Loft per poder lligar amb cambrers. Excusa. I conté la F. Conté la F. Afaitar-se. Error. Afaitar-se per lligar. Sí. T'has trobat mai que algú s'està afaitant per intentar lligar? Pues sí. Ah, sí? Sí. Però aquí intenta lligar afaitant-se. Pues jo què sé, amb l'aftershave i coses d'aquestes. Ui, quina cosa més rara s'està dient avui aquí. No sé. Berta, rebot, conté la F. Perdoneu. Sí. Excusa que fan servir alguns membres de Loft per lligar amb cambrers. Cambrers, pensem. És ella. Cambrers. Ets tu, és que ets l'única que lligues amb cambrers.
No en tinc ni idea. Què vas a fer tu, Berta Roca? Cafès! Vale! Xènia, te la dono tu! Victòria! Ho hem aconseguit molt bé! Li dono la Xènia perquè esteu desconcentrats. Concentrem-nos que ara venen més jo difícils. Jo estic superconcentrada, ara. Sí, sí. Vale, vale. Ara venen més difícils. Berta, toca tu. No, em toca a mi, que l'ha encertat. Vale, va. Tira vale. Pa tu casa, nena. Clar que sí. De moment m'ha guanyat la Xènia, jo no dic res. Vinga. Amb la I, conté la I, Xènia Casado. La secció que ens manté a tots i totes ben... amb la I. La Berta, ara mateix... Sempre informades! Ens... informades? Li donem, informades, clar. Vale, vale, li donem. Molt bé, molt bé. Que vaig guanyant, eh? Berta, estaves en plan, vull dir-ho jo, no? Sí. Vale, vale. No passa res. Què més, què més, estàs què bé o estàs, o estàs no bé? Ens callaran. Vale. Comença amb la K. Xènia, menjar preferit del col·laborador Àlex Tous. Kebab. Molt bé! Victòria! Xènia, comença amb la L. Vale. Gentilici dels oients de Loft. Lofties. Molt bé. Let's go. T'està agafant molt avantatge, Berta. Alguna observació, algun comentari? Home, que si li feu les fàcils, doncs normal. No, no m'han fet les fàcils. No me les han fet, eh? Bueno. Volem una mica de competitivitat. No, no, jo vull seguir, jo vull seguir. Vols seguir, eh? La vull rebentar. Ui, mare vull Déu. Revanxa. Mare vull la revenja ja. Comença amb la O, Xènia Casado. Sí. Dos col·laboradors amb el mateix nom, els dos tan iguals, però Òscar. Tan diferents. Òscar, Òscar, Òscar. Òscar, correcte. Els Òscars, Òscar els Òscars d'ICAT. I Òscar GGC. Molt bé. Comença per la Q, frase que utilitza la Berta quan vol dir però què dius? Que ladres. Però aquesta no l'haguessis endivinat tu, Berta, jo crec. Jo no diré res, estic descomposada ja. Conté la R i dues vegades, Xènia, vale. Moment del Loft on les dues presentadores comparteixen... Xerradeta! Mare de Déu. Mare de Déu. Va, vinga, Berta, et dono una miqueta de passet, va, vinga, Berta, et toca tu ara. Berta, va, sí, sí. Has de remuntar-ho, això, eh? És que els oients deuen pensar que s'hi ha marxat. Segueixo aquí. Lofty, segueixo aquí. Remuntaràs, Berta, cara amunt sempre. Comença per la S, tema del que s'ha parlat més al Loft. Si sí, quan et toca no pot, és que no saps. No s'ha parlat idea. Aquest amb la S, pensem, amb la S. I l'altre tema que s'ha parlat també molt és la caca. Això però és no és la caca. Caca, no és la caca. I... I? No tinc ni idea. Shakira. No, sexe! Sexe! M'anava a dir jo! És que no, home! Molt bé, li donem tan a la Berta, innocent. Li donem. Molt tan bé, Berta. Innocent. Sí, tan innocent, tan. Ai, ai, ai. Berta, segueixes, eh? Segueixo, Berta. Amb la T, conté la T tres vegades. Esdeveniment del Loft on els concursants tenen el dret a insultar-se. Loft Battle. Very good, Berta Roca. Comença per B baixa. Cognom del redactor més màquina. B baixa. Comença per B baixa. No li donem més pistes, és que vamos, és que jo ja... Però comença per B baixa, eh? Cognom. Cognom. Del redactor, però... Del redactor més màquina. Recordem que comença... Vilardell! Jo crec que li puc donar per bona, eh? Ah, no, no, ets igual que no, que és, no, és error, perquè ja no és redactora del Loft. Manel Roig. Viral. Viral. Aneu tots a tomar pel cul, anda, hombre. És que, Berta, pensava... ella no viu al Loft, eh? Ella simplement s'està passejant per aquí, jo he vist que el meu món de fantasia, ja ho veus. Però és que tal qual, eh? La última és per les dues. Viva en un mundo. Vull que aixequeu la mà, vale? Quina de les dues vol dir primer. Vinga, la Berta. Aixeca la mà, Berta, va. Vas tu, Berta? Vale, va, ja molt bé, va, la Berta, doncs. L'ha aixecat molt ràpid. Paraula comença per la X de... Xènia. Paraula que fa servir la Xènia sí? Per referir-se als Lofties. Xurri pititi. Bona! Jo no vull ser aquí el dolent de la pel·lícula, però crec que hi ha una part guanyadora de les dues. Em sap molt les dues són guanyadores perquè... Ja està, Berta, no rabis més, he guanyat. Per un cop que guanyo la vida, tia, deixa'm algú, sí, tia. Home, Xènia, no passa res. Lo important és participar, ja ho diuen. Sí, lo important és ganar. Volem una abraçada de concursants del passaparaula del Loft, del passaloft. Oi, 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 però no us lieu a l'estudi! No us enrotlleu aquí, per favor! Ai, ai, ai! És que, clar, TV3 ja ens està... Ja està. Ens està corrompent, se ja. Se li ha caigut l'espumeta. Se m'ha caigut ja. Ai, ai, la protecció del micro s'ha caigut. Està nerviosa, Xènia. Bueno, d'uns nervis m'has pillat. Clar, és que jo no puc venir amb aquesta cita així, clar, segons la Berta, m'he de canviar ara. Loft.
Hola, Loftis! Recordeu que podeu recuperar el programa sencer en vídeo al videopodcast a Spotify i que teniu molt més contingut de Loft al TikTok, l'Instagram i el YouTube d'Eva.